Hola, avui veurem què és un compte corrent bancari i com el podem fer servir. Com funciona un compte corrent? Un compte és una guardiola com les que tenim a casa, però més segura, ja que la tenim a un banc. Al compte hi podem guardar els nostres diners, però també rebre pagaments i fer compres, és a dir, gastar diners. Per gestionar el compte ho podem fer des del mòbil per l'aplicació del banc, per la web amb un ordinador o amb la targeta de dèbit o de crèdit. Cada compte pot tenir més d'un titular. Per exemple, un compte amb dos titulars vol dir que aquestes dues persones poden controlar i fer operacions amb els diners que hi ha dins el compte. Com podem obrir un compte? Per fer-ho, hem d'anar a un banc, a una oficina bancària, o també es pot fer per internet des de casa. Haurem de tenir un document que ens identifiqui. Pot ser el DNI o el NIE o el passaport, i un telèfon mòbil. Si ets menor, has de saber que hi hauràs d'anar amb un adult i aquesta persona serà el teu representant fins al dia que facis 18 anys. Un cop obert, rebràs el teu número de compte i la targeta que va vinculada, lligada amb aquest compte. Com podem utilitzar el compte? Podem rebre diners, per exemple, si estem treballant, a final de mes rebrem la nòmina o el sou, podem rebre una ajuda o una transferència que ens faci una altra persona. Podem treure efectiu per un caixer amb la nostra targeta. Podem fer pagaments per internet amb targeta, per exemple, per comprar les entrades d'un concert. Podem fer transferències o vísums, per exemple, a un amic si li devem diners. Podem veure el saldo, és a dir, els diners que tenim en cada moment a dins el compte i els últims moviments que hi ha hagut al compte. I també és important saber que cada persona pot tenir més d'un compte corrent. Per exemple, és molt habitual que una persona tingui un compte per les seves operacions del dia a dia i un segon compte per anar estalviant. Com controlem el compte? És important revisar sovint quants diners hi tenim per portar un control. Hem de vigilar amb les comissions. Per exemple, un banc ens pot cobrar simplement per tenir el compte obert o per tenir una targeta. Una comissió habitual és si el nostre saldo és més baix de zero, és a dir, si és negatiu. Important que això no passi. I, molt important, per seguretat, no hem de compartir mai la nostra contrasenya de la banca online o el PIN de la nostra targeta amb altres persones. En resum, un compte corrent t'ajuda a guardar i a gestionar els teus diners de manera segura i aprendre a fer-lo servir bé ens fa ser independents econòmicament. Moltes gràcies.